esto, Juana? ¿Qué es esto? Mira, está en el supermercado. Rolando, què feu? Explica'm el que feu. La bachata. Bachata! I què fareu amb la bachata? Ah, mira, si hi ha els bachateros aquí, a veure. Molt bé. Què fareu amb la bachata? És un ball modern. Mira, la despechá. Con todo mi moto, No despecha. Y aunque no he sido feliz, aprendí a vivir sin su amor. Pero al ir olvidando, de pronto una noche volvió. No pienses que me duele. Porque no tengo que hacer. Pues saber que me traten así. Pues saber. Jo em dic Laura, tinc 16 anys, bueno, 15, però em faré 16 d'aquí un mes, i soc d'aquí Bellpuig. Ah, està bé. Bueno, la família Riera, no sé, casa Cal Riera, de tota la vida, no sé. Els meus padrins, el Ramon Riera, la Carmelí. Y la señora Juana. Dile que está enamorada de esa ¿Ah, sí? Ay. Aquella senyora de que pots parlar de tant, aquella que sí que pot, Aquesta que sí que és, només. Vinga. Vinga. Cógeme fuerte que no me caiga, No, venga. Así, muy bien. Vete un poquito más para allá. Acció. Buena tarde, som el grup de Las Divinas y el Fantástico, que està fet el grup en el Fèlix, la Aya, la Laura i jo, que em dic Abril, i les nostres acompanyants, que són la Mari Carmen, la Juana, la Carmelina, la Carme i la Victoria. I ens falta una, que és la Ramona. Un aplaudiment molt fort. Bones, nosaltres som les locals i bueno, el nostre grup està format per l'Eric, la Sara i jo, i elles que són la Glòria, l'Esther i la Juliana. I bueno, nosaltres hem pensat una cançó de la seva època que es diu No me hables, de Joan Pardo, que pues a mi els agradarà, i us la ballarem. Molt bé. Un aplaudiment molt fort. Som el grup de les Despechades, que estem composats per l'Alba, l'Ares, l'Aina, la Laia i jo, la Martina. I estem acompanyats per l'Alejandro, la Francisca i el Romualdo. Un aplaudiment molt fort, vinga!
Igual. Mientras tengas